ja ha acabat el mal son dels dos veïns de l'Alcúdia que es trobaven confinats en un creuer a Itàlia. La setmana passada, Grup Televisió es feia ressò de la situació que estaven passant Anna Alventosa i Toni Gómez, dos veïns de l'Alcúdia que des del 7 de març van estar en un creuer, però després de detectar-se el coronavirus en una passatgera, van estar des del dia 13 confinats dins del camarot del barco sense poder eixir. Finalment, ahir diumenge, van arribar en autobús des d'Itàlia i ja es troben a casa. Moltíssimes gràcies, primer que tot, per tot el que heu pogut fer per nosaltres i gràcies per la repercussió que ha tingut esta notícia. I jo crec que gràcies a tot això, jo i el meu home estem finalment a casa. Vale, com els fets, per exemple, és dir, qui se fica en contacte amb vosaltres? En nosaltres, primer que res, se fica en contacte, per supost, l'agència de viatges està 24 hores en contacte amb nosaltres. S'han preocupat de si estàvem menjant, si tot, 24 hores l'agència de viatges en contacte amb nosaltres. Pots dir-la, si tens ganes d'agrair-li, pots dir-li qui és. Sí, pues és l'agència de viatges que està a l'Alcira i és el García Rovira. Val, te ho vinc a dir perquè probablement serà les persones que més s'han preocupat, independentment de que intentaven contactar en qui fora per a solventar un problema. No, García Rovira, Alcira, la millor agència de viatges que se puga trobar en el món. Molt bé. Bueno, i entonces, dime qui, a més d'això, com és els fets, com se desenvolupen? Pues una vegada vota la notícia i els familiars i amics es comencen a compartir el vídeo i la notícia, això té una magnitud espectacular perquè a mi ha plegat a tocar-me el delegat de govern a Cim València se fica en contacte amb nosaltres per saber la nostra situació i preocupar-se de conforme estaven eixint les coses. Sí que és de veres que jo no sé, gràcies a qui, si gràcies a General... a la general multitud de visites que ha tingut això, o no sé a qui agrair-li directament, però una vegada vota la notícia, al dia següent se mos informa que tenim un autobús per a tornar a casa, evidentment, i això ha sigut, l'autobús ha sigut, vamos, una meravella, una esperada notícia finalment, i aunque sí que ha sigut una odissea al tornar, el viatge ha sigut tremendament llarg, finalment estem a casa i estem sants, que és el que realment importa. Molt bé, i després d'este malson que ha sigut, per desgràcia, la vostra lluna de mel, que la recordareu sempre com a molt negativa, però bueno, si al final ho doneu per bo, que estigueu a casa, que estigueu bé, és l'important. Ho donem per bo i estem en casa i estem bé i mos refarem perquè gràcies a Costa també tenim l'oportunitat de repetir-ho. Ens han donat un bono per a poder repetir este creuer, si no este, qualsevol altre. Ens han donat un bono per a la repetició del creuer i sí que és de veres que ens hem d'agrair moltíssim perquè mos podrem llevar esta espineta que tenim clavada al cor y refermos de esta situación. Bueno, pues Anna Alventosa, Toni Gómez, tornant a la normalitat en la seua Alcúdia, i res, que ho passeu bé, que torneu a la normalitat dins del confinament que estem tots, i res, ens alegrem tots de que estigueu a casa. Moltíssimes gràcies per preocupar-vos i moltíssimes gràcies per tot.